I és cert que Xavier Trias ha quedat primer i, per tant, l'he felicitat perquè ha quedat primer, però és cert que ha quedat primer amb només 11 regidors i regidores i que les forces progressistes en sumem 24. I, per tant, jo crec que és una obligació de les forces progressistes i crec que és el que nosaltres hem de fer amb tota la transparència que ens caracteritza a partir de demà mateix, interpel·lar Esquerra Republicana, el Partit Socialista, per seure a parlar i veure si aquesta majoria de 24 regidors i regidores podria tenir alguna expressió de govern. Això s'ha de fer.